En esta guía audiovisual vamos a conocer algunas actividades de los centros públicos de educación especial Francesc Bellapart y Son Ferriol. En estos colegios se emplean varios materiales para favorecer el uso de las nuevas tecnologías entre sus alumnos, que tienen distintos tipos de discapacidad. Aquesta dotació que hem tingut de pissarres ha anat molt bé perquè són alumnes que potser el problema més gran que tenen és la motivació, degut al fracàs i les dificultats que tenen per afrontar els aprenentatges bàsics com de la lectura, l'escriptura, les matemàtiques, i llavors aquest recurs de les pissarres ens ha anat molt bé per motivar-los, perquè és un recurs molt visual, molt interactiu, perquè no han d'estar asseguts a una taula, sinó que ells poden participar, i de fet sí que la resposta dels alumnes ha anat augmentant i és positiu, i veure com aquesta generació es desenvolupa també amb aquest tipus de materials, de tecnologies, i aquest any ja per acabar, que ha sigut molt positiu el fet de la dotació que hem tingut del projecte 1x1, que tenen un portàtil, i això ha fet que el poguéssim integrar, sobretot amb aquest grup que és un nivell d'usuari que el pot fer servir, en les àrees d'aprenentatge, i com ells per mitjà del portàtil treballen moltes coses, perquè estan llegint totes les eines del Word, tot això, i a part com els ha ajudat a llançar-se a escriure més, sobretot la cerca a internet, que dona molt perquè a vegades els fa aquesta interacció amb el món, amb les notícies, tot això, i això t'ho permet dur-ho a l'aula d'aquesta forma, i treballar amb coses reals i que ells estan veient cada dia. Molt interessant, i ells han respost molt bé. Vídeos, el tema de cerques per internet, jocs interactius, això és el que més gràcia els hi fa, i tot el que és la tecnologia tàctil. El fet que tu puguis tocar una pissarra i allà passen coses directament, això és molt efectiu. T'ofereix molta interactivitat, dona moltes possibilitats. Ells veuen que tenen molta autonomia i, a més, fins i tot amb alguns alumnes, aquests ajuts tècnics els permeten una comunicació més fàcil amb l'entorn. En funció del tipus de necessitats que tingui l'alumne, se li fa, per exemple, si són dificultats motrius, el tipus d'accés que té a l'ordinador s'intenta adaptar perquè sigui a través de la mirada, a través de diferents tipus de computador, que nosaltres intentem buscar el tipus d'adaptació que necessita aquell nen per poder accedir a l'ordinador. Una vegada té aquestes adaptacions, ja puguen ser a nivell de hardware, a nivell de software, en principi hauria de poder accedir a qualsevol funcionament de l'ordinador igual que un altre alumne. Això seria l'ideal que buscaríem. Quina opció? El treball amb la pantalla digital ens ajuda molt aquí a classe perquè ens permet adaptar molt el material als nens. És regulable en alçada i aleshores això també ajuda molt a que els nens hi arribin bé i tinguin un bon accés i es treballi d'una forma molt interactiva i molt còmoda. Li posem imatges que amb ells li són més atractives, música, que sabem a cada nen quina és la que més li agrada, i després, si estan una miqueta aprenent a dir alguna paraula, gravem la nostra veu amb el nom del nen. Cada cas és especial, s'adapta al nen. A la pissarra el que fem és adaptar l'activitat segons el que li agrada a cada nen, i són bàsicament activitats de causa-efecte, o també activitats de desplaçament. Que han de tocar la pissarra i han de desplaçar la imatge d'un lloc a l'altre, d'aquest tipus d'activitats. En las redes sociales acceden todo tipo de alumnos, desde
con que sepan hacerse un número de usuario y una contraseña ya acceden a este mundo, y aquí sí que ya no solamente es lo que reciben, sino el hecho en sí de los programas de las redes sociales ya llevan en sí todo lo que es la privacidad, la configuración de la cuenta para proteger tu intimidad. Ahí sí que ellos lo tienen muy mal. Yo digo ellos, pero también cualquier persona. El concepto de intimidad tiene mucho que ver con el contexto en el cual se usan las redes sociales. En estos alumnos les hacemos entender, o digamos que bombardeamos mucho la idea de que estar detrás de una pantalla en tu habitación no te libra de lo que es Internet. Es como un conjunto de aplicaciones para ordenador, está sobre todo en Windows. Es libre, se utiliza en la plataforma se utiliza en la plataforma Windows, pero también están investigando para Linux. Aunque esté para Windows, es totalmente libre, cualquiera se lo puede descargar, tiene su copyright porque hay un creador, creo que es Juan Lagares y su equipo, y hay sintetizadores de voz que trabajamos aquí para dar voz a aquellos mensajes que van formando los alumnos. Los mensajes se crean a través de dibujos o imágenes. Si son imágenes suelen ser de familiares o de sitios conocidos o de su entorno cotidiano.